En la vida, no tot és anar més lluny, més alt, més ràpid. Es tracta de gaudir la vida i el que ens envolta. Us convidem a posar-nos les sabatilles de la ràdio per gaudir i envoltar-nos de la natura. Un passeig per la natura. Què tal? Com estem? Bon dia, perquè és aviat i tenim que sortir de seguida per fer l'excursió d'avui amb el José Luis de la Fuente, que és el nostre caminador oficial del programa. Què tal, José Luis? Molt bé. Il·lusionat per anar fent un dels cims que més complicació li presenta al que ho vol fer, per el microclima que en aquesta zona. En d'altres llocs no ens ho permet, però al Possets, a bastants que jo he conegut, els hi ha fet mal temps i no ho han pogut fer. Doncs benvinguts tots a aquesta excursió. Us invitem a acompanyar-nos per tirar cap amunt i fer el cim dels Possets. I després, quan arribem, us explicarem per què es diu així. Efectivament. Doncs comencem. Té el seu significat important. Doncs hem deixat el cotxe en un pàrquing, que en la muntanya, al qual venen no pocs que volen pujar fins al refugi de Angelorus, en el valle de Chistau, que semblant com si fos basc, però, bueno, algo de ascendència tindrà d'això. Està en el gran valle de Benasque, però trencant abans d'arribar a Benasque, en Eriste, es puja per una pista molt interessant i molt ràpida que ens ha portat fins a on hem deixat el cotxe. I des d'allí estan per un sender molt clar, molt bo i molt ben traçat, també marcat amb una GR, ens fa pujar bastant pendent, tenint el barranc a la dreta, per al que discorreix pues, el riu que recull totes les aigües, en fi, en les capçaleres sempre recull molta aigua, i que ens fa arribar fins a passar aquest riu per un pont que hem preparat de fusta, troncs grans, però vaja, ben preparat, i en allà podem perfectament descansar una mica, que no esmorzar, perquè esmorzar encara és ben d'hora i el fred no ens pot agafar. Ja agafarem a on tindrem sol, a prop del refugi Angelorus, allà que està encarat al sud. Allí tindrem sol per esmorzar amb tranquil·litat i bé. Doncs vinga, anem, que jo ja tinc gana i tinc ganes d'esmorzar. Bueno, doncs anem pujant per aquesta falda de l'esquerra del riu que va baixant des de les capçaleres i anem passant per un espai en el que podem agafar aquí unes frambueses, allà uns aràndanos, que estan, com que és setembre, estan a prop i estan allà pues, entre les roques que sempre fan créixer les frambueses. I aleshores, doncs, continuem pujant i ens salvant aquell graó que veiem de terra, al damunt d'aquelles roques, allí veurem el refugi. Encara no el veiem, però allí està. No patiu pas, que hi arribarem. Així és que ara anem fent xino-xano perquè la pendent és forta i arribem a trobar ja el refugi. Aquest refugi està visitat per molts caminadors francesos. Hi ha molts, jo sempre he portat ja quatre vegades i he sentit sempre parlar a molts en francès. Així doncs, en allà podrem esmorzar i agafar aigua, que l'agafen des de ben a prop. Doncs esmorzem, vinga, que ja, ui, menys mal, perquè ja tinc gana i tinc, haig de reposar les forces. I tant que sí, ja ho podrem fer, ja. Doncs un cop haver esmorzat, deixem enrere a baix
el refugi Angelorus i ens anem enfilant cada vegada més amunt per un sender que va molt directe. No hi ha gaires coses a saltar, sinó amb certa continuïtat, tot i que pendent, i tampoc ens ofereix gaires arestes la muntanya per haver de donar-li voltes. I així ens anem encarant a trobar-nos amb un rec poderós que baixa des d'un llac que està a l'esquerra. I nosaltres veiem davant nostre tres monolits. Li diuen toses o tuques, que són la tuca baixa, la tuca alta i la tuca del canal. I precisament per a prop de la tuca del canal és que hem de passar a enfilar-nos per una gorja, una garganta, que passa per sota de la neu, que allí s'ha plegat, perquè esclar, és un congost, per sota passa un rec d'aigua i nosaltres trepitjarem per sobre de la neu, sortosament no pas gaire, perquè aquesta temperatura en setembre ja l'ha desfeta, però està ferma, i continuarem a l'esquerra per una ladera molt pendenta, que també és en forma de tartera i va sinuosament el corriol pujant fins a aquell coll que es veu. Aquell coll en diuen el coll de les espases, perquè en allà conflueixen tres crestes, que li diuen tres espases de muntanya. Una de les quals crestes és la que ens farà anar progressant i arribant fins al Possets. És una excursió molt intensa, de molta pujada, i bé, doncs arribes a veure un paisatge preciós. Quan haurem arribat a aquell coll, ja ens tocarà el sol, perquè ara no són nada més que les 8 o així de la mañana, i aleshores pues, podrem esmorzar allí arrecerats. Doncs vinga, esmorzem. Va. Molt bé. Traiem l'entrepà i el que tenim a la motxilla, ho esmorzem, reposem les forces i cap endavant. Des d'aquí es veu un dels sots o, diguem-ne, cercles bastant fons que n'hi ha en tota aquesta contrada. Acabem de passar-ne un, ens queda a la dreta un altre que té molts llacs petits, entrellaçats ells, i tapats encara de bastant espais de neu, perquè està una mica a l'ombra. I nosaltres, seguint el que li diuen l'espada del Possets, anirem fent amb una inclinació direcció nord-est, anar avançant fins a arribar al fin d'aquesta rampa que ens ofereix el cim del Possets. I hem de tenir-ne cura perquè anem just per la cresta. Sortosament no fa aire i això afavoreix el poder fer-lo, i el fer-lo doncs, amb satisfacció i amb un progrés positiu. Doncs endavant, que ja estem veient el final. Està clar. Anem bastant bé de temps i bueno, pues bastant, amb bastants bons ànims. Així és que ara, des d'aquí, si mirem enrere, veiem aquelles tres tuques que ara entenem per què li diuen també dents, perquè semblen queixals, així, literals, tres queixals poderosos. No sé qui s'atrevirà a pujar aquí a dalt. La qüestió és que per d'altres ho deixem. Nosaltres continuem a anar una mica arrecerats del vent que aquí a dalt bufa, estan en la cara que dona al sud d'aquesta llesca de roca que va pronunciant cap amunt, cap a la pujada. I ja estem mirant que s'està apropant el final.
al final tiene la vista de la confluencia de dos extraordinarios valls. El Valle de Estós, que baixará al Valle de Benasque, i el Valle de Viadós, que baixarà a l'altra banda. Jo he passat per allà, per les llamades cabanes de Viadós. És un espai molt bonic. El nom de Posets entenc que ve perquè hi ha com una espècie de pous allà dalt. Bueno, pous, però immensos. Clar, geològicament, pues, és relatiu, però són com cavidades immenses, com grandes pozas que hubiera cavado o que se hubieran cavado por erosión i que estan pues salpicades de estanyets petits i queda un a la part sud, altra a la part oest, altra a la part nord, i el mig doncs ha pujat des d'aquells dientes, d'aquelles tuques, ha pujat la espasa del Possets fins a dalt, i luego ja des d'allí baixada cap avall per qui vulgui. Doncs fins aquí hem arribat. Gràcies per la teva companyia i gràcies per la teva guia. T'esperem en el proper programa per fer una altra excursió. I a tots vosaltres també us esperem. Soc en Jordi Abad i amb molt de gust estaré. Quedeu convidats per fer una altra excursió amb nosaltres, tot gaudint de la natura. Us esperem.